Carol, tio, Carol. No puc. M'ha donat amb la carta també la tonta aquesta. Està pel seu blue, la Carme. Curar de los cojones. Puixejo el top, Isaac. Sí. Uf, és que ha vingut el Graves. Joder, amb aquest Graves, no? Puto defensor. Por culo. L'opció de la River és modo dios, tio, perquè no et fan res, no el contrau. Matxa, no? Buah. És que estava com molt mal col·locat, tio. Aquest tio m'ha vingut aquí tirant-me la llum. M'ha tirat al mierdo, no? Bona. Boníssim, Isaac. Sí, últimament a top és el personatge que em funciona. Vaig a bot, Isaac? Vale. Bueno. Perdó, estava mirant. Heu de gastar corrent. No! Ho he fet a propòsit per tornar allà, tio. Però... m'he suïcidat. És que he vist la planta i he dit, tinc que donar-li. És que les plantes aquestes només fan que incitar el troll, tio. I a que la gent es salvi de forma... Que lamentable que ha sigut. Està gravat, no? Clar. Està més on fara en aquesta tipa. No, m'ha desapartat de la E. Veus, tu que et queixaves amb el Jim que sempre te l'apartava jo amb l'Ecari? Estem tirant TP, estic pujant, estic pujant. Està veient? Estic pujant per riu. Què fa aquest home? Merda que ha fet. Cuidao, Pau, cuidao. Que et tira ulti. Heu vist què fas? Sí, ho he vist. També he vist que aquest Darius és subnormal i que el seu equip ha sudat d'ell. M'hauries de venir perquè estem tots aquí i m'he entrat. L'hem putrat. Buah. Pau! És que m'ha tirat flash en tot aquest, tio. No, Triple de gratis, això de mal de la polla, tio. ha tirat flash. M'ha tirat flash de tot per rebentar-me el tom. Bueno, però no ha sortit tan mal. A tomar por culo la peña. Està drac. Again. Bueno, és que no ens l'hem fet, no? No, l'hem deixat allà Mierda. vivint. Molt bé. Tira't. Què tal, Graves? Aquesta, Una Està mierda, a 3 o 4. aquesta ulti de l'Isaac. Buah, pues Shen Riven, chaval. El que és encara més totxo és Shen Zep. Xagot. I baixar al nivell 6 a qui vulguis. Però que ha sigut molt bèstia, o sigui, he entrat a per tothom, m'has tirat l'escut i ja està. És que s'està posicionant bot i ja molt... Estic per entrar, Estic venint Contra aquest. M'acaba de guardar gana, puta. venint pel riu. Venint pel riu. Estem separats. Entrem? Estic, M'he fet el tonto aquest. Gilipollas. Jo sí que donava pena que m'arribés.
algunes partides molt dolentes. Ah, que corre, Martí! Ah! Dolentes. Tío. No, és que ja no. LOL, la cuadra Morgan, has vist? Com ha morat el Pau. Ah! No sé. Bueno, millat. Fem un engage. Aquí, no, passo. No. Estava la conya. Salta. No! Ui, què ha passat aquí? No m'ha deixat saltar, tio. Ha sigut mega lamentable. Tiro TP. Tiro TP. I need to farm. Joder, és que s'han acabat els minions. A veure. Buah. Amb una Q m'ha tret el 25% de la Puc destrossar el Varus, però... Quin ratiu, no? Polla. Ja, que ràbia me das. És que m'han fet fous, Hòstia puta! És que és absurd! Dario mierda este, tío. És... No tenim intro pel següent vídeo. És absurd! Això és dolentíssim, el cabron. Hem de pujar ja, abans d'anar-lo a fer. Sí. Sobretot que ningú palmi. Antes lo dices... Oh, però què? Hola? Si pillem Que aquest... corre tant. És... El pillem. No, sí que el pillem, l'Àlvar i jo. Sí. No, bueno, vosaltres potser sí, però dic jo i el Martí ja no. O almenys jo. Hòsties. Madre de Dios. Quasi se'n fa, saps? Quitejant el mierder este, que arriba a tenir flash al subnormal aquest. I fa la puta màgic. És que... No, però espera que estiguem tots, tio. Arriba a pillar el Darius o què? Espera. Pau. LOL. És que... Cures molt, tio. Pues eso, que t'has de fer una mica més... Ja està. Estic mort. Hòstia. No estava al bar. S'ha escapat a un toque, el Graves. No, el Graves està tocat, eh? El Graves està tocat, si s'apropa, me'l puc fer. Posa, down! I on està el Varus? Aquí. Feu-vos el drac. Se'l falla... No el bot tindrà les... Bien, bueno. No surt quasi més aquí. Primat? Sí. És que ja he sudat de molt, perquè veig. És que sempre et fan aquestes coses a tu. Bussejaran les torres, suposo. Sí. Espereu 10 segons a que tingui el flash. Que se'ls hi acabi el bar. Clar, si queda. No els hi queda. LOL, com peguen! És que no veig, tio. No podem entrar. Tens, tio. No. Està un tio. No, perquè li vaig ser amb la vida quan estàvem pillat amb la cura amb la mano. Ja, què passa? Que té doping el Varo, no? Hem de fer engage o perdem, eh? Sí. No. Està el Varus. Està al Varus. Bona. Llanterna. He tirat el flash al Varus. Com corre, tio? Si tirem torre podem acabar. Si paguem tots a inhibidor, res d'anar pa... 5 al Varus. Varus
no surten sempre. Uah, està just, eh? Com si no mirem. Torre, torre, Ja torre, està, torre. ja està. No, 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 no hi ha torre, no hi ha torre. Mireu res, tots pirant. Pireu. Quina mala sort. No pot No, ser! gol. Que bien alcança, no? Quina mala sort, tio. No tenen escut. No. Ara està en la Q, la... Se anem a patar el seu inhibidor, que estan fent el seu normal. Hem d'anar millor base, tio. Hem d'anar a base, hem d'anar a base. Jo... Algú ha Sí, d'anar. ves a base, Vaig tio. base, Al final aquí... No us pagueu llavors, ara. Vale, pues Hasta- tira la torre, tio. Vaig a tirar inhibidor. A veure si puc. Uf, 2 minions. No pots. Però tampoc pel meu, tio. No. Simplement aguanteu. Ha sortit el nostre inhibidor, o sigui, hem d'aguantar una estona i llavors podrem lluitar, sense que ens pugés. Està el drac totxo. Uah. Uf. Van a Baron. Vaig a fer-me l'inhibidor. Fem-nos el totxo, fem-nos el totxo. No, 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 Anem inhibidor. a Nexo. Sí. Que algú hagi inhibidor i després ens fem el totxo, si no. Intento fer jo sol el drac. Estan tornant. Com? Què dius tan ràpid? El Grey. Per què? Va el drac. Pira, jo. Comença el Pau. Que ja ens roba d'ell. Entro. Estic fent el drac, eh? No, el Baron. No, anem. Pirem. Pues hem perdut. Pues ja està, GG. És que en comptes de pirar després de l'inhibidor fer-nos el drac... No, sí, perquè si el Pau ara no pega, no pegarà ningú. O sea... Feu teamfallar o perdem? Feu... Ves... Varus. Pau, Paulus. Bona. Bona. Que ja rebenta. Bona. No ho sents, la ven al late. Vale. A xupar-la. Que hem de ballar. La Lina, tio. Ha sigut en plan, como soy gay, me saco la polla y a tomar por culo. Perquè Que bon cabal. a vegades se l'ha ficat a pagar. Per tio, no? Jo veig que aquí em mata. El... El freno i el mata. Hòstia, traieu la xapa, tio. Mato del Grey. Traieu la xapa per mi, tio. Bona. La xapa. Dios, aquesta partida sí que ha sigut bona, tio. És que aquesta dona només per un vídeo d'aquesta partida, tio. Uau! Aquesta no ho A més he jugat fent Riven, tio, no ho entenc. Bueno, m'ho trec bé, més o menys. Aquestes partides són les que dona gust jugar, tio, no les que guanyes de pallissa o perds de pallissa. 7, 4, 31.